Gràcies, bon dia. La veritat és que moltes gràcies per venir en aquesta compareixença que fèiem els candidats i candidates del Partit Socialista per fer una breu valoració molt positiva d'una campanya electoral que ens ha engrescat molt a tots, que crec que ha engrescat a moltíssima gent, que vos hem sentit molt prop de la gent, molt estimulats per les preguntes que ens han fet. Hi va haver una participació important en l'elaboració de les propostes i ara les hem explicat a multitud d'actes i ens hem sentit molt bé durant aquesta campanya. També hem rebut el suport general de la nostra organització política, tant a nivell regional com a nivell nacional, amb una assistència de persones importants del context de la nostra organització, que ens fa sentir molt orgullosos i que demostra la importància que té l'illa d'Eivissa en un marc general de la comunitat balear i fins i tot nacional per la importància que té aquesta illa a nivell econòmic, a nivell social. I el nostre partit ha fet una campanya d'explicar a la ciutadania quines diferències hi ha, sobretot entre les dues opcions clares de govern que hi haurà en aquesta illa d'Eivissa. Hi ha una opció clara de govern on el Partit Socialista sempre ha liderat un projecte ample, un projecte que hem tingut responsabilitats de govern amb voluntat de ser majoritàries, les hem tingut algunes vegades i continuem apostant perquè si no tenim majoria suficient puguem pactar amb altres grups del nostre entorn, com hem fet moltes vegades i crec que demostram una solvència en els governs. I dic això perquè crec que hi ha dos models. Aquest, que representam naltros i que centram naltros i que feim propostes naltros de progrés, d'ajuda a la gent, i un projecte marcat per la dreta, marcat pel Partit Popular que, encara que no ho diga en Vicent Marí, està disposat a pactar amb la ultradreta de Vox per mantenir el poder municipal. I penso que això són dos models que s'han de contrastar, partits que estan en contra dels ajuntaments, en contra de l'autonomia, en contra de lleis que han fet progressar aquest país. Crec que és molt perillós que el Partit Popular i en Vicent Marí s'hi atraqui per governar. Per tant, passat demà tenim dues opcions, la que representam naltros des del Partit Socialista i que se representa la dreta, que és sempre de retrocés cap a postures que no ens agraden. Per tant, vull agrair a tots els mitjans també, ja que sou aquí, la cobertura que heu fet d'aquests actes i que ens hem sentit sempre molt a prop de la gent i presentant les nostres propostes d'una manera clara que tindran un resultat positiu per nosaltres passat demà. Moltes gràcies. Hola, buenos días. Estamos aquí para solicitaros hoy el por qué hay que ir a votar al Partido Socialista en San Juan. Y en San Juan este año lo tenemos muy claro. El único cambio que puede haber es votar a Javier Marí, porque se tiene que acabar la crispación que ha habido en el municipio estos 24 años de Partido Popular, la parálisis que hay y sobre todo la gresca. No estamos para gresca, estamos para trabajar y empezar a trabajar por un municipio que creo que se lo merece. Se tiene que acabar la parálisis que ha habido estos 24 años. Los primeros han sido un poquito buenos, pero al final las últimas dos legislaturas han sido nefastas y el cambio solo puede venir de la mano de Javier Marí. Por eso solicito que el domingo vayamos todos a votar, porque es muy importante de ir todo el mundo a votar y haber un cambio, abrir las ventanas y que corra el aire en San Juan. Se ha acabado la parálisis del Partido Popular en San Juan. Gracias. Bien, los socialistas de Sant Antoni llevamos toda la campaña repitiendo el mismo mensaje. Se necesita un gobierno progresista, que vuelva un gobierno progresista al Ayuntamiento de Sant Antoni. Ya lo hicimos en el año 2015 y demostramos gestionar mejor que la derecha. Y los socialistas de Sant Antoni sabemos que la política es una herramienta de cambio muy potente para mejorar la vida de la gente. Y hay muchísima gente en Sant Antoni que necesita de la política para mejorar su vida. Y nosotros queremos llevar a cabo esa política, la política que construye, la valiente, la que mejora la vida de la gente, sobre todo de la mayoría. Las políticas centradas en la mayoría social que ha estado abandonada durante esta legislatura de inacción política de Marcos Serra, a pesar de tener un ayuntamiento saneado gracias al primer gobierno progresista en la pasada legislatura, no han sabido o no han querido invertir ese dinero
en la gente. Hay muchísimos problemas endémicos en Sant Antoni, de ruido, de exceso, del turismo de excesos, urbanísticos, y queremos un Sant Antoni donde se pueda caminar por todas las aceras, que no haya barreras arquitectónicas, que apueste por la cultura y que ponga en el centro de todas las políticas a la mayoría social. Desde el interés general, ese es nuestro objetivo y lo haremos posible a partir del próximo 28 de mayo. Muchas gracias. La verdad es que estoy muy satisfecho con la campaña que hemos realizado. Es una campaña en positivo, una campaña de ilusión, una campaña de diálogo, de hablar con muchos vecinos, con muchos ciudadanos, con asociaciones, y todos nos han dado una muy buena impresión, nos han dado muy buenas ideas, y la verdad es que hemos hecho soñar, y estamos haciendo soñar a la gente de Sant Eulàlia con un Sant Eulàlia mejor, con una Sant Eulàlia con vivienda pública, de calidad, asequible, con una Sant Eulàlia con aceras amplias, sin barreras arquitectónicas, con una Sant Eulàlia donde no hayan impedimentos para que la gente salga a la calle, donde la gente pueda vivir mejor, y también con una Sant Eulàlia sin problemas de movilidad, que podamos tener transporte público de calidad, y un Sant Eulàlia que no tengamos humos. Nosotros estamos muy preocupados con la situación, digamos, del vertedero, con la posible incineradora que se instalará en Canapucha, y nosotros no queremos incineradora en Canapucha. Por lo tanto, queremos un Sant Eulàlia mejor, con mejor calidad de vida para todos y para todas, y sobre todo una Sant Eulàlia que trate igual a todos los ciudadanos de nuestro municipio, que no hayan ciudadanos de primera y de segunda, que por lo tanto no se extientan unos que no se les escucha, que no se les tiene en cuenta. Y por eso queremos el cambio en Sant Eulàlia, queremos que el día 28 de mayo todo el mundo vaya a votar, que vote progresista y que consigamos por fin quitar del ayuntamiento a 44 años del PP y por tanto consigamos este cambio en Sant Eulàlia. Yo creo que hay que votar al Partido Socialista de Sant Josep por muchas razones. La primera de ellas porque nosotros somos los que ponemos orden. Somos aquellos que cuando han dicho que iban a acabar con el ruido en la zona de Sant Jordi, así lo hemos hecho. Dijimos que derribaríamos Casalol poniendo orden en la parte urbanística y así también lo hemos hecho. Y no podemos consentir que venga una derecha que está acostumbrada a la parálisis total. La única propuesta que hemos escuchado de la derecha es hacer una piscina donde no tenemos agua, donde todo el mundo ya habla de esa falta de ese recurso y por lo tanto creemos que no se les debe votar a ellos. Nosotros tenemos muchísimas propuestas, entre ellas es la transformación completa de Sant Jordi con ese gran centro social, con esa transformación del centro. Debemos seguir invirtiendo también en nuestros negocios en Platja d'en Bossa, donde hemos iniciado una transformación que terminaremos en la próxima legislatura, sin descuidar también los otros núcleos, ¿no? Como son Sant Josep, con esa transformación también hacia un centro mucho más amable, para que la gente lo pueda disfrutar y para que nuestros vecinos y vecinas puedan sentirse orgullosos, pero también en la zona de Cala de Bou con equipamientos como bibliotecas, en fin, creo que nuestra propuesta es la mejor y por eso se debe de votar al Partido Socialista de Sant Josep. Pero también en este momento lo que quiero hacer también es un llamamiento a la votación. Todo el mundo dice que sí, que ganaremos, que no ganaremos, pero lo que hay que hacer es participar de esa gran fiesta que es la democracia y que el día 28, el próximo domingo, todos y todas estamos convocados a participar de ella. Bé, la ciutat d'Eivissa hem demostrat que el que prometem ho fem. Les nostres propostes no són fruit de la improvisació d'un grup que s'acaben de conèixer, s'han reunit i fan improvisacions. Nosaltres fa 8 anys que hi governam i que totes les propostes són pensades, madurades, en la gent, en associacions, en els col·lectius que han fet i han demostrat, com ara aquest passeig, que és una realitat que estic encantat de que tots els meus companys hi siguin, no? Quan ens passaven cotxes per tots els costats hi havia cotxes aparcats, no? Ara és una zona peatonal que varen prometre i que l'hem fet, igual que van fer el passeig de les Figueretes, igual que hem fet la nova avinguda, igual que hem fet i estan fent el mercat i la peixateria, i seguirem fent propostes per millorar el dia a dia de la nostra gent. Com ara avui hem presentat ampliar la partida de la brigada ràpida, aquella que fa reparacions i que estava ja amb 800.000 euros, la posarem a 1,6 milions d'euros per anar més ràpids i per atendre a cada vegada més gent. Igual que el servei de neteja, que farem un nou contracte i per fi aquesta ciutat tindrà un contracte en condicions que netejarà i farà una ciutat més polida i més agradable per tothom. Seguirem apostant, com no pot ser d'una altra manera, en l'habitatge públic, que també l'hem fet, no són promeses. Alguns deien solars buits, ara ja no diuen, el Partit Popular ja no diu solars buits, ara diu que no sona prou quan ells no han fet cap. Doncs nosaltres seguirem fent, i ahir mateix van presentar un altre solar
municipal serà per habitatge públic i serà per la gent gran i per la gent jove perquè puguin conviure i tenir projectes de vida entre ells. Així que no hi ha dubte, hi ha que votar el Partit Socialista, optam a una majoria gran, evidentment sempre ens entenem i sempre ens hem entès amb els partits de l'esquerra, tenim una línia vermella que no dius Partit Popular, però que és la ultradreta. Jo combatré i estic aquí per veure si la ultradreta no entra en l'Ajuntament més important de l'illa d'Eivissa. Així que diumenge, passat demà, votem Partit Socialista. Molt bé. I jo, si me permeteu, també molt breu, a cap com començava el meu company Josep Maria Ribas Agostinet, el proper president del Consell d'Eivissa, del Partit Socialista, dient que aquí està clar que tenim dos models, aquells que volem seguir avançant en drets, els que estimam la nostra terra, els que estimam la nostra cultura i la nostra llengua, els que volem seguir progressant en l'educació pública. Jo sempre record que ara afortunadament tenim pau en la nostra comunitat educativa i només hi ha que recordar el que va passar en la darrera etapa del Partit Popular més radical en aquestes illes, que va portar la confrontació en l'educació pública. Si això va passar quan governava el Partit Popular, que no podria passar amb un govern de la dreta, amb la ultradreta de Vox, perquè per molt que ells ho amaguin, està clar que no tenen cap altra opció. Per això jo faig una crida a tots els progressistes d'aquestes illes, a tots els progressistes, en aquest cas de l'illa d'Eivissa, siguin o no del Partit Socialista, hagin votat o no en el Partit Socialista en altres ocasions. El que està clar és que si vols lluitar per un millor medi ambient, si vols lluitar contra el canvi climàtic, si vols lluitar per tenir uns millors drets, si vols lluitar per tenir unes millors pensions, com ara s'han pujat per part del govern d'Espanya, només hi ha una opció, que és la del Partit Socialista. I feia una crida a tots els progressistes perquè creiem que no hi ha millor opció, per no dir pràcticament la única, que pugui garantir aquest govern de les Illes Balears encapçalat per la presidenta Francina Armengol per tercera vegada consecutiva i fer història sense única presidenta que ha tingut aquestes illes durant aquests darrers 8 anys.